Enguany commemorem 20 anys del programa de mediació ciutadana a la Diputació de Barcelona, una aposta pionera que promou la mediació com a eina fonamental per a la promoció de la convivència, l'enfortiment dels vincles comunitaris i la cohesió social. La iniciativa va néixer en un context de grans transformacions socials i reptes que avui, 20 anys després, s'han accentuat. Canvis de les pautes residencials i mobilitat entre municipis, el debilitament dels llaços comunitaris i l'augment de conflictes de convivència i desavenences veïnals. En aquest marc, la Diputació de Barcelona va fer una aposta estratègica per dotar els ens locals de recursos per gestionar aquests nous reptes i alhora avançar cap a una nova cultura cívica basada en el diàleg, l'escolta i la corresponsabilitat. Actualment, el programa de mediació ciutadana promou l'impuls i la consolidació dels serveis locals de mediació a través d'un suport integral de caràcter econòmic, tècnic i formatiu. Fruit d'aquesta aposta, prop d'una cinquantena d'ens locals de la província, entre municipis i consells comarcals, disposen de serveis de mediació propis i des de l'any 2014 el Servei Itinerant de la Diputació de Barcelona garanteix també l'accés a la mediació al conjunt de la ciutadania dels municipis que no disposen de serveis propis. El servei de mediació garanteix l'accés universal i gratuït a la mediació en conflictes de convivència. Amb la consolidació de la figura professional de la mediació a l'administració local, els serveis de mediació han esdevingut una peça fonamental en la política de convivència de les ciutats i pobles de la província de Barcelona, a partir de la promoció del benestar i desenvolupament de les persones, així com de la cohesió de les comunitats. Cada any, més de 13.000 persones participen en processos dialogats de gestió de conflictes i s'aborden més de 5.800 casos. Els serveis de mediació han passat de tenir un enfocament de caràcter més reactiu, centrat en la resposta als conflictes veïnals i bipars i als malestars de convivència, a avançar en el desenvolupament de respostes proactives i comunitàries. Des d'aquest nou enfocament, aquests serveis promouen pràctiques restauratives que reparen malestars i generen vincles socials, participen en actuacions comunitàries i s'incorporen com a agents de taules de treball transversal, a més d'impulsar accions de sensibilització i formació i esdevenir col·laboradors essencials en programes com les mesures alternatives a sancions econòmiques. Això ha fet dels serveis de mediació una eina fonamental per a l'enfortiment de les comunitats. Actualment, la mediació ciutadana és, doncs, una política municipalista fonamental que s'articula des del territori, que acompanya els governs locals en la gestió de la convivència i que impulsa una nova manera d'exercir la governança, més oberta, dialogada i participativa. Els serveis de mediació són un recurs per a la ciutadania, així com alhora una eina estratègica per a les institucions municipals. Es tracta d'una eina que facilita l'abordatge de reptes socials complexos, incorporant en els equips de treball professionals experts en l'escolta i l'abordatge dialogant dels conflictes, i alhora una capacitat d'escoltar el territori i desplegar polítiques públiques des d'una dimensió comunitària de forma més propera a les necessitats reals de les persones. El caràcter comunitari i transformador dels serveis de mediació ciutadana promou la cohesió social i el reconeixement de la diversitat cultural, social i generacional dels nostres municipis. Es tracta de serveis que fomenten els vincles, entorns de confiança i xarxes de coneixença i suport veïnal i converteixen en una palanca l'oportunitat per al progrés col·lectiu. En aquest sentit, la mediació ciutadana també esdevé una eina per al bon govern, ja que facilita el diàleg i la corresponsabilitat entre agents diversos i promou la participació activa de la comunitat en la definició d'estratègies col·lectives. És, per tant, una política pública que reforça la democràcia des de la base i que contribueix a legitimar i enfortir l'acció municipal. En el Dia Europeu de la Mediació, coincidint amb el 20è aniversari, la Diputació de Barcelona vol reconèixer la feina feta, posar en valor l'impacte dels serveis de mediació i agrair la implicació de totes les persones, professionals i els ens locals que han fet possible aquest recorregut. També vol reafirmar el compromís de seguir al costat dels ens locals en l'impuls d'aquesta política municipalista i de proximitat, perquè la mediació ciutadana és i ha de continuar sent una eina clau per construir municipis més cohesionats, resilients i democràtics, on la convivència sigui la base d'una vida col·lectiva rica i transformadora.